El Parc de Can Soleil es va omplir dissabte de persones procedents de diferents països del món. L'objectiu de la jornada era posar d'exemple la tasca a favor de la convivència i la cohesió social que du a terme Òmnium Cultural a Badalona i a tot Catalunya a través de les diverses seus territorials. Que aquella persona té coses interessants, diferents que les teves, per dir que veu el passat romà d'una manera completament diferent, algú que vingui del Magrib, que algú que vingui d'Extrem Orient, i tot això va sumant i anem cohesionant i anem fent la Catalunya del futur, amb una llengua que tenim en comú, que és el català. Programes com el CADEM i el Voluntariat per la Llengua faciliten la cohesió social i la integració dels nouvinguts. Treballem per això, per fer una societat cohesionada, una societat on la gent convisqui en harmonia, no? Superant els problemes que n'hi ha molts, però també sabent trobar aquests espais de trobada, sabent trobar aquests moments on les persones puguin conèixer, perquè creiem que és la millor forma de desfer estereotips, de desfer prejudicis, no? Que persones de diversos orígens es trobin en un mateix punt, parlin, es coneguin, doncs això desfà molts rumors, molts estereotips, molts prejudicis que existeixen a la nostra societat. Durant la festa celebrada al Parc de Can Soleil, els assistents han dit la seva mitjançant cançons improvisades amb una mateixa estrofa anomenada Garrotins. L'acte finalitzava amb l'actuació del grup de rumba Naraina.